després de l'assolellada que hem agafat al mig de la sorra i de la platja, hem arribat aquí a l'hotel Spa La Terrassa. Ens hem assentat i jo encara no ho havia descobert gaire, només has de fer que prema un botó, ja et ve aquí el personal. Què és això? És que no ho veig, què és? Sí, veus, per pagar, per cridar al cambrer, a vegades has de fer ei, ei! I l'altre? L'altre per què és? Un pai per pagar, l'altre per cridar al cambrer i l'altre per tocar el timbre. Bueno, no ho sé. Toques això, ja ha vingut una persona, m'ha portat una canyeta d'una aigua. Però no és aigua normal, és aigua de fiord, això. És aigua de fiord. Tu has provat aigua de fiord? No. És espessa com... Almenys que ho sàpiga, no. És espessa com mercuri, Es mastega. No, és que les granotes s'hi han de tirar de cap, Perquè si s'hi tiren així bomba, es foten mal, És espessa, té moltes sals minerals, aigua... S'està bé aquí, 27 euros aquesta aigua de fiord. Però encara no l'hem pagada, quan la paguem ja t'ho diré. Tens el cotxe gaire lluny o què? Sí, Déu-n'hi-do. Trobar aparcament aquí a Platja d'Aro a vegades costa, És el més que la paguem. Però bueno, he volcat per aquests carrers d'aquí darrere i he trobat un aparcament gratuït. Hosti, quina voràgine, no? Guaita, ara, quin pilot de jubilats, arriba l'autocar i els portarà a dinar... Foten molts crits els jubilats, que sí? Algun llat, sí, no callen mai, Però guaita que feliços i contents ells. Vinga. Ara, aquests autocars són una mica enxubats, perquè si un avi ha de rujar, vols dir que no... que són molt enxubats, aquests autocars? Sí, no ho sé, n'hi ha que van molt ben preparats, ja porten lavabo i tot, i ho porten tot, aquests. Però els donen una cunya, ara quan pugen potser... Sí, clar, potser... veus, aquí estan preparats per tots ara aquests autocars, són molt moderns. Hi ha una senyora que els va comptar, no veus? Una van enumerats. Sí, clar, els ha de comptar que no en perdin cap, Clar. I vés a saber, ha vingut aquí i poder van a dinar a Tamariu. O Palamós, vés a saber on. Però escolta'm, un dia de juny... No s'acaba d'estar malament aquí, S'està bé aquí, No s'acaba d'estar malament. D'aquí 4 dies ja sentirem els petards, la rebella... Ets de dinamita d'aquesta, tu? No, jo no. Jo ara perquè tinc algun net i els nets sí que els hi agrada, però jo no. Jo ja no sóc de gaire fressa. Jo una vegada estàvem fent uns refrescos, com aquests que et veus tu, que jo quan estic de servei no veig mai alcohol, però estàvem fent uns refrescos més pujats de graduació. Devia passar una setmana després de Sant Joan, 1:45 de la matinada, i jo i dos amics meus vam anar a un poble colindant i a les 4 del matí vam estendre una traca de 25 metres enmig del carrer. Tela marinera. Tu pots imaginar, O sigui, ja l'encenc jo, el meu amic deia, ja l'encenc jo, que vosaltres sou inflamables, havia begut menys, no? Encén la traca, ens vam amagar allà amb un marge, a punt de marxar amb el cotxe, patatrum, patatrim, panxin, cantram, pantrum, catatrum, patacrum, tacatacatrum. Vam anar a girar i al tornar... Ja hi havia la policia municipal? No, hi havia gent amb carrer amb calçotets que semblava... Saps aquell vídeo del Michael Jackson? El Thriller? Semblava que anessin un càsting... Què es va pensar, que passava un trèmol o un terremoto? No ho sé, semblava una escena de Walking Dead. Gent que no sabia què, saps? Igual ens hem carregat algú i no ho sabem, Fa anys d'això, però ha prescrit ja. Ja ha prescrit. Ha prescrit ja, per això. Sí, no hi ha problema. Per això. S'està bé, aquí, a l'hotel aquest, La Terrassa. S'està bé. S'està fresquet. S'està bé. Tens aquí el trànsit, que te'l vas mirant. El lago està aquí mateix. El lago està aquí mateix. Ara això d'aquí d'allò també ho estan fent tot peatonal, aquí. Tot. Sí, has d'anar... Bueno, jo, per exemple, antes et podies posar els patos a l'hotel i podies... I anar fins a la platja, ara no. Ara no, has d'agafar la llançadera també. Ara no. Has d'agafar la llançadera. Ara per anar bé has d'agafar un patinet elèctric, si vols anar des d'on siguis. Massa gent sana. Abans la selecció natural es vendia una mica, oi? Feia neteja, oi? No hi havia tanta gent als puestos, sí que és veritat. Noi? Bueno. Anem de cara a dinar o què? Bueno, encara és una mica d'hora, no? Per cert, ens han convidat a dinar aquesta gent d'aquí, de l'hotel La Terrassa. Com si venen, no? Sí, ara sortiran de seguida. Bueno, va, deixem-ho això dels petards. Va. Quan celebreu la rebella, bona rebella a tothom. I bona coca d'allò i... Coca de Sant Joan i tot això. El que faci falta. Pinamandra. Uf, s'està bé aquí, tu. Quin relax.